i estem parlant que això és un problema de salut pública i ambiental de primer ordre. Però alhora és una amenaça evitable, és a dir, que hi ha milers de casos de malalties i de morts prematures que es podrien evitar si prenéssim les mesures adequades, com han explicat els doctors que han parlat prèviament. Que és un moment propici en el sentit en què estem replantejant-nos la mobilitat i la manera en què vivim l'espai públic arrel d'aquesta dramàtica pandèmia que ens ha tocat viure, i creiem que el cost d'oportunitat per actuar serà molt més alt en un futur si no ho fem ara. El pla de xoc que demanem comença per conquerir calçades i destinar calçades senceres a tots els carrers i accessos a les ciutats a la mobilitat sostenible a vianants i bicicletes, i moltes més propostes que tenim, algunes les ha plantejat ja el Marc, que podem desgranar amb les preguntes.